Els ajuntaments, com a responsables del servei de transport públic, en algunes ocasions han de gestionar canvis a la xarxa degut a obres a la via pública. PTB Lines és una eina de gestió i optimització del transport públic que permet generar tots aquests canvis d'una forma molt senzilla i en qüestió de pocs clics. Veiem com. En vermell i en verd tenim seleccionades les dues zones on es realitzaran aquestes obres. Com veiem, per aquest tram passa una línia que haurem de gestionar la seva ruta temporalment. És tan senzill com clicar damunt la línia i amb el cursor moure-la a la nova ruta que ens interessa. Com veurem, automàticament s'han assignat les noves parades i també s'ha fet un càlcul instantani dels nous costos operatius i altres indicadors rellevants. Això ens permetrà comparar l'escenari actual amb l'escenari previ o amb altres escenaris i també podrem fer, en qüestió de pocs clics, anàlisis d'accessibilitat o de captació, entre d'altres, per poder-los presentar a decisors o a l'operadora del servei.